Aquest divendres 15 de juny, la secció sindical de Comissions Obreres a l'Ajuntament de Mollet ha organitzat una assemblea per celebrar els 25 anys de la seva publicació al Corcó. A l'assemblea s'ha comptat amb Pere Camps, que ha parlat de la comunicació en temps de crisi. També han intervengut a la mateixa Xavier Ros, secretari general de la secció sindical, Ovidi Huertas, secretari general de la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres al Vallès Oriental Maresme, José Luis Moure, secretari general de la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions a Catalunya i Joan Carles Gallego, secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. En l'acte s'ha repartit un DVD amb els exemplars del Corcó d'aquests 25 anys.